El passat setembre vaig salpar des del port de Barcelona, destí Menorca. En pocs mesos l'illa s'ha apoderat de mi. Els seus pobles, els marges de pedra seca, les seves cales i els seus barrancs, la immensitat de la natura rodejada de mar, el seu passat talaiòtic. Diuen que abans del diluvi universal una raça de gegants habita l'illa. He recorregut tots els seus racons cercant el rastre d'aquella estranya espècie i m'he trobat persones sorprenents, gent amb un cor gegant que estima la terra tal i com feren els seus avantpassats.